Benvinguts una altra vegada al programa de la sèrie El que la Bíblia ens diu. Estem al programa 6, contents i disposats a seguir esbrinant el tema del patiment per si podem trobar respostes que satisfaguin el nostre anhel de respostes. Us parlem amb molt de gust, en Jordi Abad i en Ferran Sabater. Què tal, Ferran? Aquí tornant-hi a... a reprendre el tema. Reprendre, sí, el tema amb l'ajuda del Senyor, que puguem entendre una miqueta millor i ho puguem transmetre també una mica més comprensible. Estem acompanyats de l'assistència tècnica de l'Edgar Pérez i estem ja a l'equador de la nostra aproximació al tema del patiment universal. Doncs tots els éssers vius tenim que patir, com dèiem en un programa anterior. D'una manera o d'una altra, no sols els éssers humans enfrontem el patiment. Els animals que són devorats per altres, els vegetals que són cremats o talats, les terres que són explotades i contaminades, les aigües que deixen de tenir vida en oceans, rius i fonts. Una vegada en un programa de televisió van asseure junts a la mateixa taula amb un home i amb una dona. Tots dos havien experimentat la pèrdua d'un fill. El fill de la dona havia estat assassinat 20 anys abans i el seu enuig i la seva amargor eren tan grans com des del mateix moment de la seva mort. Per una altra banda, l'actitud de l'home era totalment diferent. La seva filla havia estat assassinada per terroristes pocs anys abans. Ell parlava de perdó per als assassins i sobre com Déu havia transformat el dolor. Encara que el dolor era terrible, aquest home es va convertir en una il·lustració de com Déu pot brindar sanitat en els moments més foscos de la vida. Com dues persones poden respondre de manera tan diferent davant d'una situació similar? Com es produeix el canvi espiritual en la vida d'un cristià que permet madurar enmig dels gresols de la vida en comptes de sentir-se completament aclaparat per ells? I aquestes són preguntes a les que intentarem trobar una resposta. A veure, què ens diu l'apòstol Pau quan escriu als creients de Colosses? El capítol 1, verset 29. Pues diu, amb aquest propòsit també m'esforço, lluitant amb la seva energia que actua vigorosament en mi. Amb l'energia de qui? De Crist. Pues, s'entén, exacte. Bé, fent totes unes consideracions amb els versets anteriors a tot el capítol, i arribem a aquesta conclusió. Diu, mira, jo m'esforço perquè Déu m'ajuda. I a vegades això, ostres, ens costa d'entendre-ho. Sí. Inclòs a les persones que no són creients, els hi costa d'entendre. Però hi ha circumstàncies a la vida. Jo me'n recordo de... Una vegada vaig estar preparant un altre tema i vaig tindre que fer una investigació i vaig trobar experiències de persones que han fet coses increïbles en un moment determinat. Recordo una de aquestes experiències documentades d'una senyora que el seu fill petit va ser atropellat per un cotxe i que el cotxe va frenar, el nano es va quedar sota el cotxe i va anar a la mare i va aixecar el cotxe perquè pogués entrar el nen. Tu dius, home, això és impossible. Doncs no, això està documentat. O sigui, en un moment determinat nosaltres podem treure forces de feblesa. I aquestes forces és a el que refereix l'apòstol Pau. Diu, jo tinc aquesta força gràcies a Crist que me la dona, gràcies a Déu que em sosté. I l'experiència dels cristians podria ser el mateix. Ara, sí. Dins d'aquesta experiència ens trobem també amb la rapidesa, amb la immediatesa, no? A vegades li diem a Déu, Senyor, jo vull ser bona persona, però fes-me bona persona ja mateix. Bueno, és interessant la nota, la segona nota de la part del diumenge, que comenta, diu, si bé l'Esperit Sant ens pot mostrar, ens pot ajudar, també ens pot... Ajudar a penedir-nos, o sigui, sí. Adonar-nos en compte de què és el que estem fent malament, sí. Per rectificar-ho. Sí, però jo el que volia ressaltar és de que l'Esperit Sant, l'Esperit de Déu, no pretén treure'ns el lliure albir, és a dir, la nostra pròpia voluntat o decisió.
l'Esperit Sant actua amb la persona que ho vol, que ho demana. Però l'ésser humà, des de la creació, se li ha donat pues, això, la lliure voluntat, la lliure disposició, el lliure albir. Cosa que no actua així el diable, Satanàs. Satanàs vol obligar a les persones que facin la seva voluntat. Per això ens diu que si Déu obligués, aleshores el diable l'acusaria de manipular la nostra ment i de fer trampes. I per tant, des d'Adam i Eva, Déu ha permès que ells exercissin el seu lliure albir, la seva lliure decisió, escollissin les seves opcions. Uh-huh. I per tant, està d'alguna manera en la nostra decisió personal de deixar actuar a l'Esperit Sant amb nosaltres o impedir-ho. Fer-li cas o no fer-li cas. Exacte. I l'Esperit Sant, o sigui, la veu de Déu ens parla de moltes maneres. Potser una vegada ens toca el cor per prendre una decisió, o una altra vegada ve un amic o algú i ens diu: mira, perdona que et digui, però em sembla que no estàs anant bé, tindries que rectificar això, tindries que rectificar allò. Uh-huh. I aquí introduïm un altre concepte dins de tot això que estem examinant, que és la humilitat. Tenim prou humilitat per acceptar que estem fent una cosa que no està bé? Cuidadín, que no tothom som capaços d'escoltar aquella persona que ens està dient una cosa que no ens sembla bé a nosaltres. Mm-hmm. Bueno, és allò d'endurir la consciència, no? Perquè d'alguna manera l'Esperit Sant es comunica amb nosaltres a través de la ment i de la consciència. Quan endurim la consciència, rebutgem les orientacions que l'Esperit Sant ens dona, doncs l'Esperit Sant, com la imatge aquella que coneixem de l'edifici de Nacions Unides i una figura que representa Crist que està picant, no?, a l'exterior de l'edifici. Doncs aquesta és la manera d'actuar de Déu, de Crist, de l'Esperit Sant. O sigui, toquen a la porta. Si un vol obrir, vol fer cas, vol escoltar, doncs fantàstic. I si no, doncs bueno, cada un té aquesta llibertat ja des de la creació i des del naixement per fer les seves pròpies escollir el que cregui, el que vulgui. Uh-huh. I Déu ho respecta. Hi ha un altre vessant d'aquest aspecte que estem considerant avui que és interessant. No totes les coses es aconsegueixen de seguida. Sí. O sigui, nosaltres tenim tendència a dir: bueno, pues, jugo amb aquest sorteig perquè em toquin molts diners i pugui solucionar els meus problemes. Sí? Solucionar-los treballant cada dia resulta difícil. I solucionar també el nostre caràcter, la nostra visió de la vida o els nostres conceptes de la vida tampoc es fa d'avui per demà. Es fa a poc a poc, es té que anar treballant. Home, qualsevol professional, des d'un metge fins a un fuster, passant per un enginyer o una mestressa de casa, no aprenen el mateix dia que surten de la facultat o el mateix dia que es casen. Mm-hmm. De fet, hi ha una experiència, quasi totes les dones expliquen que el primer guisat que van fer a casa se'ls va cremar o se'ls va sortir, o en fi, o qualsevol professional. Mm-hmm. Es dona compte que a l'hora d'exercir la seva professió les primeres experiències
Uf, si pogués les esborraria del seu historial. I al cap del temps acabes aprenent i aprenent i aprenent i al final ets una persona competent i... En fi. Sí, aviam, hi ha una dita, no?, en castellà, que diu vísteme despacio que tengo prisa. Com tu bé deies, doncs a vegades volem amb tot, amb les coses materials i també amb les coses espirituals, doncs d'avui per demà, o a vegades, com diuen alguns, d'avui per ahir. I no assumim que les coses, doncs, com tu bé deies, porten un procés d'aprenentatge, i de conscienciació personal que es té que respectar. Hi ha una expressió de l'apòstol Pau que la vull portar aquí a posar-la damunt de la taula, que em sembla interessant. Està al mateix llibre dels Colossencs, quan escriu els creients de Colosses, el capítol 1, verset 29. És el que hem llegit. Diu, amb aquest propòsit també m'esforço. Diu, lluitant amb la seva energia. I a més diu que actua vigorosament en mi. Sí. O sigui, això és interessant, perquè no és allò de dir, bueno, mira, hi ha vegades que Déu m'ajuda, hi ha vegades que no, hi ha... No, Déu actua amb nosaltres. És que Déu és un ésser real, és un ésser present, tan real i tan present com és el dimoni que ens fica la pota i ens fa travetes i ens molesta. Al final, tornem a el que dèiem aquell dia, que això és un conflicte, és una guerra, és un enfrontament, sí, entre el bé i el mal, entre Déu i el dimoni. Que hi ha diferents batalles. I en el qual nosaltres estem. Unes batalles són més cruentes, unes altres no tant, però una guerra està formada de diferents batalles, no? I bueno, cada un té les seves batalles que conformen, doncs, aquesta guerra en contra del mal i del diable, del que representa la seva ideologia. A la Bíblia podem trobar exemples que ens ajuden a entendre això que deies. Per exemple, quan la serp li diu a Eva que agafi la fruita prohibida, o quan David està allà a casa seva, s'enfila allà al balcó i veu a la Betsabé i diu, ui, quina noia més maca, i va allà fer tota una estratègia per quedar-se-la. O quan Pere està amb els gentils i es fa del mateix color dels altres per quedar bé. O sigui, a veure, la batalla o la carrera d'aquesta millora cristiana és llarga i difícil. I tenim, sí, que reconèixer que és difícil. Sí, aquí el que posa de relleu, crec jo encertadament, és la disciplina, la voluntat disciplinada. És a dir, hi ha una voluntat capritxosa i hi ha una voluntat disciplinada, que es basa en unes normes, en uns patrons, amb aquell codi de conducta que vam dir fa uns programes, que era el de Déu, sí, el qual nosaltres el coneixem com els 10 manaments, no? Però que és un codi de conducta moral universal. Doncs, clar, se'ns parla de la necessitat de tindre una disciplina, I aleshores és quan Pau posa l'exemple dels atletes. Els atletes en l'antiga Grècia, i ara últimament, doncs això, en el viatge a Grècia he vist uns quants estadis dels antics, dels antics grecs, on s'entrenaven, i l'entrenament requereix una disciplina, tant a l'antiguitat com en l'actualitat. Els esportistes professionals es tenen que entrenar cada dia. Doncs, des del punt de vista, podríem dir, moral, ètic, això no és una cosa de generació espontània, sinó que és el fruit d'un entrenament i d'una disciplina. I una constància. Una constància, exacte. Quan no hi ha
aquesta disciplina, aleshores els éssers humans ens deixem guiar pels sentiments, eh? I els sentiments ens enganyen i ens porten a situacions conflictives, com va ser el cas d'Eva i Adam, no? El sentiment, no una cosa raonada, eh? David, en veure la senyora, el bany de la senyora aquesta, pues l'instint, però vaja, l'instint també és propi dels animals, eh? L'instint pues porta... Va ser l'emoció momentània. Sí, sí. L'ésser humà, que és racional, ens diu que no es té que deixar vèncer pels instints, sinó ser guiat per la raó i la voluntat. Hi ha una referència de l'apòstol Pere, una frase que em sembla interessant i aplicable amb això que estàs dient. Està a primera carta de Pere, al capítol 1, verset 13. I ens diu: per tant, un cop ben feixat el vostre enteniment, amb serenitat tingueu una esperança plena en la gràcia que us vindrà el dia de la revelació de Jesucrist. Fixa't, un cop ben feixat el vostre enteniment, cuidadín, o sigui, no us deixeu portar per les emocions, pels sentiments momentanis, per aquell moment que dius: ai, sí, vinga, va, tirem endavant. No, enteneu bé el que esteu fent. Exacte, un enteniment disciplinat. I amb serenitat. I amb serenitat. No amb espaviments, no amb emocions momentànies. Calma. I això és interessant, eh? Sí, sí. Perquè Pere va, d'alguna manera, entendre que la ment és el timó del cos. Sí. La ment és la que ens controla. Si traiem el control de la nostra ment, serem controlats per qualsevol altre sentiment que se'ns presenti. Jo crec que Pere parlava en funció a la seva pròpia experiència, perquè ell anteriorment havia tingut problemes, per dir-ho així, per deixar-se guiar per impulsos, per sentiments, no? Quan, per exemple, en l'hort de Getsemaní, que van a buscar Jesús, treu l'espasa i li talla l'orella amb un. Després diu que ell no negarà mai el seu mestre. Bueno, tota una sèrie de respostes primàries, sentimentals, no raonades, no entrenades, com diria, i aleshores ell, en base a les seves pròpies experiències negatives, aconsella en els altres cristians pues el que tu has dit ben bé. Hi ha una altra referència de Jesús, que està parlant amb uns d'allà, li pregunten algunes coses, diu: mira, si el teu ull té causa de pèrdua, treu-te'l. Si la teva mà és causa de pèrdua, treu-te-la. Sí. Evidentment, Jesús no els hi estava dient que es traguessin els ulls ni que es tallessin les mans. Però era una metàfora per dir-li: si tens algú a la teva vida que és un impediment perquè tu progressis, procura treure-ho. Sí, quantes sí. Coses tenim nosaltres a la vida que ens poden impedir progressar com a persones o com a cristians? Aviam, sí, aquí parla de radicalitat. Alguns podrien entendre-ho com una radicalitat. I es parla de radicalitat en termes polítics, en termes econòmics, en termes religiosos, eh? Però la radicalitat que seria més beneficiosa és la radicalitat democràtica, eh? Aquesta seria en el que es tindria que procurar ser radicals, demòcrates radicals. Doncs, d'alguna manera, això que estaves esmentant, doncs és el que Déu o Jesús els estava dient en els seus coetanis, eh? O contemporanis. Aviam, sigueu
radicals envers vosaltres mateixos, no envers els altres, els demés, eh? I una radicalitat religiosament democràtica, que vol dir basada amb el coneixement del caràcter de Déu, en l'aplicació en la vostra vida quotidiana del caràcter de Déu. Aquesta és la radicalitat que tots necessitem. I fa uns programes tu ens esmentaves la perseverança, eh? O avui mateix ens estaves dient els atletes quan s'entrenen constantment, o sigui, amb constància, amb perseverància, perquè volen arribar al final, perquè volen guanyar el premi. Poder aquesta és una virtut que nosaltres tindríem que aprendre com a creients, com a cristians, com a éssers humans, a l'hora de millorar. I un exemple seria el de Jacob. Jacob, amb el seu germà Esaú, era un home que va passar per una sèrie de circumstàncies complicades, amb una família disfuncional, però l'home com que volia seguir a Déu, l'home volia perseverar, i al final aquesta perseverança va ser la que va tindre el seu fruit. Bueno, amb l'experiència aquella que va tindre aquella nit abans de l'encontre amb el seu germà, no? d'una persona que el toca pel darrere, i ell estava tan amb els nervis tan neguitós, a flor de pell, no? Tan, sí, tan neguitós i tan amb por, no? Que es posa a lluitar físicament amb aquella persona, eh? Sense parar-se a mirar o a pensar o a, eh? I no para fins que aquella persona li dona un cop en el maluc i el deixa mig coix, i aleshores se n'adona, no? Tenia una capacitat que no era normal. Exacte, eh? Jacob en aquell moment té el reflexe oportú, adequat, idoni, eh? I és d'arrapar-se, agafar-se en aquella persona que ell intueix, doncs, que no és un ésser humà, sinó un ésser celestial, i dir: escolta, vull que em beneeixis, eh? No et deixaré si no em beneeixes. O sigui, que Jacob en aquesta experiència podríem dir que l'encerta, encara que queda coix, no sabem si de per vida o una temporada, possiblement hi ha de per vida, però rep una recompensa positiva, que és la benedicció per part de Déu, la seguretat de que Déu l'acompanyarà sempre i el guiarà sempre, a pesar de les circumstàncies que tingui que patir, negatives, moltes vegades induïdes per ell mateix, per decisions inapropiades. I això ens porta a una pregunta personal, de cadascú, de reflexió. Quines decisions pràctiques puc prendre amb les meves relacions, amb el meu estil de vida, amb el meu material de lectura, amb els meus hàbits de salut, amb la meva vida espiritual? Quines decisions puc prendre que m'ajudin a perseverar més en Déu enmig del desànim i la tentació? O sigui, quan em venen els problemes, quines decisions puc prendre que m'ajudin a mantindre'm al costat de Déu, com feia Pau i com feia Pere, per poder triomfar? Aquesta és una bona reflexió, i que ens pot ajudar a acostar-nos també a un altre vessant del problema del patiment, com per poder trobar alguna resposta satisfactòria, no? Mm-hmm. Pues sí. Jo m'imagino quan Jesús estava al Getsemaní, que estava reflexionant sobre allò que li tenia que passar en unes hores, que tenia que venir per nosaltres, quins eren els sentiments de Jesús
quins eren els seus desitjos front a la voluntat de Déu i els designis d'aquell pla de salvació, com va poder superar tot allò. Aquest també és un tema interessant, que podríem obrir un altre programa. Home, Jesús el que va expressar el que sentia en aquell moment, no? Si és possible que passi de mi aquest patiment, però immediatament afegia: no sigui feta la meva voluntat, sinó la voluntat del Pare. Si en els plans del Pare estava permetre aquest sacrifici, doncs que predominés per sobre de tot la voluntat del Pare i no la seva pròpia voluntat. Doncs fins aquí hem arribat en el dia d'avui. Procurem que la voluntat de Déu estigui per sobre de la nostra, amb la seguretat de que, com a pastor que està vetllant per les ovelles, com dèiem amb el Salm 23, en el primer tema, ell sap cap a on ens té que conduir per treure'ns d'aquesta vall tenebrosa per la que travessem. En fi, són algunes respostes que estem trobant envers aquest tema i seguirem buscant respostes en el proper programa, en el proper tema. Gràcies, Ferran, per acompanyar-nos. A vosaltres, tots els oients. I gràcies a tots vostès, a tots vosaltres, també, per estar amb nosaltres i per ajudar-nos tots plegats a trobar aquestes respostes i a plantejar noves preguntes que ens poden portar a noves respostes. Ens veiem en el proper programa. Els he parlat amb molt de gust.